La plaça del Blat de Valls ha vist el primer castell de gama extra d'aquest 2019, el 2 de 9 amb folre i manilles que ha descarregat la Colla Vella. A la Diada de Sant Joan, el millor castell de la Colla Joves ha estat el 3 de 9 amb folre. Els Rosats han començat l'actuació completant el 3 de 9 amb folre, un castell que ja havien fet aquesta temporada i que no els ha donat cap problema. Abans de fer l'atac, el castell amb manilles a la segona ronda. Feia 3 temporades que la Colla Vella no descarregava el 2 de 9 amb folre i manilles. El castell ha pujat sòlid i s'ha pogut carregar sense problemes, però a partir d'aquí, les manilles i els quarts han hagut de fer un esforç addicional que ha donat el premi. La colla ha celebrat d'una manera especial recuperar aquesta estructura. Tot i que la Vella tenia en cartera provar el 5 de 9 amb folre a la tercera ronda, la indisposició d'una castellera ha fet que haguessin de variar els seus plans i optessin pel 4 de 9 amb folre. Igual que els ha passat amb l'altra estructura bàsica de 9, el castell l'han descarregat, el primer de la temporada. Han tancat l'actuació amb el pilar de 7 amb folre. La colla Joves Xiquets de Valls ha buscat d'inici un dels seus grans objectius, el 3 de 9 amb folre, que encara no havien pogut descarregar aquesta temporada. Els castellers del tronc han hagut de treballar en especial a la descarregada i finalment se l'han pogut anotar. L'altre castell bàsic de 9, el 4 de 9 amb folre, no ha tingut la mateixa sort. Els de la camisa vermella han fet 2 intents desmuntats que han evidenciat alguns problemes en l'encaix entre el folre i els terços del castell. El 3 de 8 amb el pilar a la repetició de la segona ronda i el 2 de 8 amb folre a la tercera ronda han estat els dos castells que han acompanyat la Diada de les Joves. Per acabar, també han descarregat un solvent pilar de 7 amb folre que apunta a pujar un pis durant les pròximes setmanes.